doncs, hi ha hagut la vetlla la vigília, en definitiva, doncs, de la Mare de Déu de Montserrat. Aquesta filmació es fa un 26 d'abril al vespre, pràcticament un 27 d'abril, el dia de la Mare de Déu de Montserrat. Jo acostumo a venir sovint, no cada any, però molt sovint, el dia de la Mare de Déu, però la veritat és que a la vetlla, el dia anterior a la vigília, no havia vingut mai. Aquest any, a més, s'ha donat la circumstància que hi ha aquí el cardenal secretari d'Estat, per tant, la mà dreta del Sant Pare, el cardenal Bertone, que és el que ha presidit la cerimònia, després d'aquests 2 o 3 dies de visita per Catalunya. I al fil d'això, doncs, simplement dir-vos que, encara que ara no estigui de moda, per entendre'ns, la religió no deixa de ser una component bàsica de la persona i de l'individu, no? Encara que molta gent s'ho tregui de sobre perquè no toca, o perquè fa mandra, o perquè no està a la moda, o pel que sigui, no? Però jo segueixo pensant que la dimensió religiosa és una dimensió fonamental de l'esperit i de la pròpia ànima de la persona. Després la religió, doncs, cadascú té la seva, no té per què ser una, cadascú té la seva, però l'important és que se li concedeixi una importància en el fet, en el sentiment religiós també, i per què no dir-ho, les creences, cadascú de les seves. Jo, per exemple, sempre m'he imaginat com un cristià i ho seguiré fent. És una fe que la tinc arrelada des de petit, me la van ensenyar els meus pares, especialment la meva mare, i l'he mantingut tota la vida i espero mantenir-la i després ensenyar-la també, com he fet en els meus fills i qui sap si en els meus nets, no? Però torno a dir, més enllà de quina religió es professa, en el meu cas la cristiana, com tants d'altres persones en el nostre país, l'important és que aquesta dimensió religiosa de la persona no es deixi de banda.